No, jo anava a dir, estic pensant potser en les primeres feines, no? Després ja és una altra... Però per una part augmenta la capacitat de decidir si tu tens una autonomia econòmica, això ja ho hem dit. Però jo penso que per una part també les primeres feines és sortir d'un entorn relativament protegit a un desconegut, però per una altra cosa que és molt important és que hi ha dipositada una responsabilitat sobre tu. Tant si ets cambrera, com si ets d'Alberska, com si ets... Que reneteja. Exacte. I aquest és el fet que jo penso que fa que en les primeres feines es doni aquest clic. Que no dic que no hi hagin responsabilitats anteriors, perquè l'educació secundària o dins de la família, però aquesta sí que és o caixa o faixa, o sigui, no té gaires marges. I jo penso que és com dels primers moments que s'experimenta això. Jo això ho he viscut des de programes tipus cases d'oficis amb joves i bàsicament el que experimenten o que jo he pogut veure i que hem pogut parlar era aquest sentit de responsabilitat i també de confiança, perquè també molts venen d'entorns en els quals s'ha confiat poc. O sigui, hi ha molts joves que es troben en l'àmbit escolar que es confia molt poc i en canvi en l'àmbit laboral reben aquesta experiència de s'està confiant en mi, vaig a fer la feina i la vaig a fer bé. I potser en l'àmbit escolar no han rebut aquesta sensació. Que jo crec que aquesta és la clau, jo coincideixo amb tu, que és un dels indicadors de l'apoderament, la responsabilitat, la independència, l'autonomia, són paràmetres que l'entorn laboral és clar que depèn de quina feina, si estàs plegant capses tot el dia amb una cadena, diguem que dona poc aquest marge, però encara que sigui poc aquest marge, si tu no fas la feina, la cadena es bloqueja. Vull dir que en petita escala la feina pot ser molt o poc, però sempre hi és. Jo crec que és un element clau. De fet, en el qüestionari que passem nosaltres als joves que estem buidant, els joves més que consideren que estan més apoderats, una de les característiques que tenen ells és que treballen. Evidentment, amb feines precàries tots, i de 10 hores o 10 esporàdicament. Però un dels trets que els identifica a tots els que es consideren amb un nivell alt d'apoderament és que treballen.